Bé, som la plataforma d'ensenyament públic, estem avui així en una vaga que ha sigut un èxit rotund, ja que hi ha hagut un 70% de professorat que s'ha ficat en vaga i un 90% d'alumnat que avui no assistit a classe. Ha sigut una reivindicació per l'ensenyament públic en contra de la política educativa del senyor Fontdemora i del president de la Generalitat. Per això estem avui a la vaga i, evidentment, la manifestació que és un referent a la vaga que ha tingut avui en tots els centres públics. La situació al País de València és autoritària, és la situació en la que no ens deixen debatre cap dels temes que volem tractar. Ha fet un informe la Conselleria que res té que veure amb la realitat de la societat i que està reclamant avui, com ha estat fent durant quasi un any. Cap decret que està desenvolupat de la LOE està tingut en compte la veu de la Consell Escolar Valencià, que és el màxim òrgan de representació de la Conselleria d'Educació. Doncs el nostre lema de la pancarta, amb aquesta educació, Fontdemora dimissió. El que caldria és que Fontdemora fora una miqueta... tinguera... El que caldria és que Fontdemora tinguera una miqueta més de trellat i ja està bé que s'amague que des de desembre no ha donat la cara ni ha parlat mai en la plataforma. És necessari un canvi en la política educativa del país. Cal defensar més l'escola pública i per això estem avui així. Fontdemora dimissió. L'educació, que la manifestació en general reivindica una política diferent en educació, diferent a la que està duent endavant la Conselleria, però l'únic que fa és anar enfonsant progressivament l'ensenyament públic. Pues bueno, jo crec que ho tenim tots clar, no? En defensa de l'ensenyament públic, per supost, i les condicions que estem patint, mestres, pares i tota la comunitat educativa. No, suposo que avui començarà a pensar un poc. Tienes el barracón. Un animal a toda la escuela plena de barracón. De quin... Todo el cole en barracón. Estem allí en barracón ya hasta que nos morim casi. Esperen que de esta no pasa nada. Que se'n vaig allà, d'una. Se'n vaig a casa allà, o a la Xina. Allí a lo millor ho voldran. Pues que Fontdemora dimita de una vez por todas. Fatal, muy mala, muy mala. La educación es muy floja, los estudios son de bajo nivel y luego queremos que los barracones acaben. Y luego que claro, las instalaciones de los colegios, más aparte que no sean privadas, que sean públicas. Fem la manifestació perquè hi ha una plataforma que va demanar per al conseller una sèrie de 13 mesures i ell se va comprometre en un principi a donar aquest debat i ara és el pas perquè no ha dut cap debat i per tant anem a veure si en aquesta manifestació podem fer que puga començar a negociar alguna decisió. Pareix que els diners es dediquen a altres coses, no? A grans events, però és que ara se'ls acaba els grans events ja i l'educació pública està molt mal en aquest moment. A més dels diners són coses, jo crec que polítiques. El conseller i el PP està fent que l'ensenyança privada vagi endavant i la pública ens està deixant allà. Jo crec que això és el principal. I n'hi ha dins dels punts, no és solament la ciutadania, que és una de les coses, n'hi ha moltes més coses, com per exemple la matrícula dels immigrants, que segons la llei valenciana únicament es reserven plaça durant una setmana i els immigrants no venen aquesta setmana, venen en qualsevol moment. Per tant, tota l'escola pública està fent dels immigrants sense concertar ni una. Això és un exemple de tants. Un missatge de la plataforma per a Fontdemora?
Bé, Font-Demora dimissió, això està molt clar, perquè no ha sigut capaç de negociar en la plataforma i a més d'això s'ha risc, jo crec que s'ha risc democràtic. Pareix això el país surrealista, no? No, però el país surrealista no, el país que vol el PP. És a dir, el Font-Demora ho té molt clar. Ara mos també en la del xinès mandarí. Però això que és una idea que s'ocorria després d'una borratxera o qualsevol cosa dices, claro, és que no s'entén aquestes coses, de veritat.